Cubelles preveu poder tancar aquesta setmana, com dèiem, havent recuperat ja la sorra i l'espai de platja que va perdre durant el temporal Nelson a finals d'abril. Avui mateix han començat els treballs de dragatge al litoral cubellenc per recuperar l'espai que la platja llarga tenia fins la primavera. En ple mes d'agost i a les portes de Festa Major, l'operatiu que ha començat avui a Cubelles ha de conviure amb els banyistes. Avui davant la costa cubellenca hi treballa un vaixell, però la idea és que n'hi treballin dos. Haurà de ser a mig gas, però avui comencen els treballs de dragatge a la platja llarga de Cubelles, una actuació que ha de permetre a aquest espai del litoral cubellenc recuperar la sorra i la imatge que tenia abans del temporal Nelson la primavera passada. Després dels treballs que ja s'han realitzat a Sitges i a Vilanova, el pla d'emergència del Ministeri per actuar sobre la costa del Garraf arriba avui a Cubelles. Platja Llarga és la platja del municipi que més pateix quan hi ha temporal i ho va tornar a posar de manifest amb el temporal Nelson. Ara els treballs de recuperació preveuen l'aportació d'entre 5.000 i 10.000 metres cúbics de sorra, en funció de les necessitats amb les que es trobin els operaris. Els treballs d'aportació de sorra, provinent en aquest cas de la bocana de Port Ginesta, havien de començar aquest cap de setmana amb dues dragues, però una d'elles ha patit un problema mecànic que l'obliga a no poder actuar mínim fins demà. Per tant, avui, i amb un breu endarreriment, a Platja Llarga només es veurà una draga en acció. La previsió és que els treballs s'allarguin tota la setmana i l'Ajuntament demana paciència. Des de l'Ajuntament demanem una mica de comprensió i de paciència. No és una cosa que haguem decidit nosaltres, és una actuació que es fa pel bé comú. No és una obra fàcil, però ningú de nosaltres volia que passés en ple estiu, però els temporals no els decidim nosaltres. Si aquest temporal hagués sigut a l'octubre, aquesta actuació s'hagués fet potser al gener i no hagués passat res a nivell d'impacte. Però a l'haver passat a finals d'abril, entre que s'actua, es demana el pla d'emergència, es coordina tot, han anat prou ràpid en fer-ho tot, però a nosaltres ens ha enganxat a ple estiu. La imatge dels usuaris de Platja Llarga convivint amb les màquines s'allargarà tota la setmana per una actuació que l'Ajuntament recorda que és també preventiva, de cara a evitar que l'aigua entri al passeig si aquest hivern hi ha un nou temporal. Però en paral·lel, els ajuntaments de Sitges, Vilanova i Cubelles han plantejat conjuntament la necessitat d'analitzar i actuar a fons per preservar el litoral del Garraf. S'ha demanat de manera conjunta fer un estudi actualitzat de com està la dinàmica litoral d'aquesta zona, quines són les platges amb més retrocediment i quins plans de gestió podem albirar a tenir en aquesta zona de cara als propers 20, 30, 40 anys, de manera que puguem fer cara al canvi climàtic, fer cara a les pujades constants que tenim del mar, les pujades de temperatura, tot això ens està afectant al litoral i esperem que amb aquest estudi i mentrestant amb aquestes mesures de contenció puguem anar aguantant. Els treballs de dragatge s'han delimitat amb una zona perimetral, tot i que no suposen cap perill per a la seguretat dels banyistes. Aquest operatiu a Cubelles s'ha repetit abans a la platja del Far de Vilanova, on s'hi han aportat també uns 10.000 metres cúbics de sorra, i a la platja de Sant Sebastià de Sitges, on la quantitat de sorra dipositada ha estat d'uns 20.000 metres cúbics.